més exigència i més capacitat de treball per a poder millorar la vida dels valencians i les valencianes. Així és com ha definit el molt honorable president Ximo Puig el treball que el govern valencià portarà a terme el pròxim semestre, al Seminari de Govern de l'Hivern 2016, que ha tingut lloc a la ciutat de Morella durant els dies 8, 9 i 10 de gener. El cap del Consell ja ha obert les muralles medievals de la seva ciutat natal per a reunir a tot l'executiu del govern valencià, on han precisat les pròximes accions que regiran l'acció del govern, agrupades en tres grans blocs: finançament, diàleg amb les institucions i agents socials i aprovació de pressupostos. Jornades en les que el treball, la convivència i la cohesió han estat, sense dubtes, un eix fonamental. A més, la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, ha assenyalat que el paquet de mesures que s'ha acordat al seminari té com a prioritat millorar la vida de les persones. En els 6 primers mesos del govern resultant del pacte del Botànic, ens hem dedicat fonamentalment a atendre les emergències i les urgències de la desfeta que havia deixat l'antic govern del Partit Popular. I és que, com han expressat des del Consell, aquestes jornades són un reflex del canvi polític amb un govern dialogant i deliberatiu capaç de donar resposta a les necessitats de la societat valenciana.